que van matar en Serrallonga, el bandoler famós en Serrallonga. Sí, clar. Tal dia com avui, de 1634, penjaven a la forca Joan Sala Ferrer, més conegut com a Serrallonga, el gran bandoler català del barroc. Nascut el 1594, era un pagès de Viladrau que no tenia més remei que passar-se al vandalisme per les grans dificultats econòmiques del moment. El sobrenom Serrallonga es deu a la seva dona, la Margarida, que era pubilla de la casa Serrallonga. El 31 d'octubre del 1633 fou capturat a prop de Santa Coloma de Farners i traslladat a Barcelona, on seria torturat i finalment executat. Allà va començar la llegenda del bandoler de les Guilleries. Després ens relata que hi ha un article del Nacional, si algú el vol llegir ja li passaré l'enllaç.